Molt bon dia, tianencs i tianenques. Espero que estigueu tots bé, ben confinats i confinades, i que això passi realment ben aviat. Us convidem aquest dissabte, dia 4, a les 12 del migdia, a un tast virtual de vins. Com funcionarà? Molt fàcil. Agafeu qualsevol ampolla de vi que tingueu a casa i parlarem, debatrem i compartirem sobre què trieu quan trieu un vi. Us fixeu en l'etiqueta i el nom del vi? Us fixeu en la varietat i la graduació alcohòlica? En la forma de l'ampolla? O bé és que coneixeu el celler i us agrada la filosofia que tenen, la història que hi ha al darrere? Us agrada, per exemple, que sigui biodinàmic, ecològic? O sobretot el que us interessa és el preu, definitivament. Us interessa, per exemple, que sigui un vi kosher, com per exemple aquest? Què us interessa? Aquest dissabte parlarem, compartirem i ens ho passarem, espero que molt bé, tastant vins des de casa. Seguiu les xarxes de Junts per Tiana per saber més indicacions de com ho farem aquest dissabte. I sobretot, si us ve de gust, podeu seguir-me a Johnny Mudito, al meu Instagram, perquè durant la setmana anirem fent preguntes, enquestes, i anirem parlant sobre el món del vi i què triem quan triem un vi. D'aquesta manera podrem anar interactuant i preparant el tast de dissabte. Espero que us engresqueu, espero que obriu moltes ampolles de vi i que podem gaudir d'aquest confinament una mica més feliços. Tianencs i tianenques, ens veiem dissabte amb què trieu quan trieu un vi. Fins ara!